Improvisaré pinyons. Ah, ja estic gravant, eh? No, encara no. Hola, sóc el Ricard i tinc 17 anys. Hola, em dic Joan Carreras, tinc 17 anys. Hola, jo em dic Carla, tinc 17 anys. Hola, sóc l'Arcadi, és el meu últim any. Hola, sóc l'Anna i tinc 17 anys. Bueno, hola, em dic Alba, tinc 17 anys i aquest ha sigut l'últim any com a adolescent. Vaig venir aquí amb 14 anys i bueno, per diverses coses em va tocar anar amb un grup d'adoles on jo era la més petita i tots els altres tenien 2 o 3 anys més que jo. Però o sigui, això no va significar res, ja que aquell any va ser un dels més especials per mi, on vaig viure moltes coses i on vaig aprendre molt i on vaig conèixer unes persones que penso que són de lo millor que hi ha. Després, resumir tots aquests 4 anys que he estat aquí seria molt difícil perquè han sigut moltíssims moments amb els monitors, amb els petits, compartint... Sí, potser és perquè coneixes a molta gent, potser pel poble, per les activitats que es fan, no tinc ni idea, però és una cosa flipant. El pròxim any espero tornar de monitor. Ja. Hola. No, talla. Que simplement això d'aquí tot és màgic i tant el poble com la gent com els records, doncs tot et queda i no sé, val la pena dir-ho. Dir-vos que m'agrada molt estar aquí i que desitjar a tothom que s'ho passi molt bé i que ho disfruti tots els anys que pugui i per sempre. No sé, no, és que no tinc més paraules, són molts sentiments, moltes sensacions en 15 dies només. No hi ha paraules. I cada any ha sigut diferent, ha sigut especial, però realment ha sigut igual de màgic que tots els altres. M'agradaria donar les gràcies a tots per fer que aquests 4 anys que he vingut haguin sigut els millors. És una sensació que no tens enlloc. Dir-los als petits que pugin, que visquin, perquè és molt guapo. És una cosa que amb paraules no ho puc dir. O sigui, animar la gent que pot continuar, que continuï. La veritat és que no podria deixar. Continuï tal com han sigut tots i cada un d'ells. Que visquin i que s'ho passin tan bé com ho he passat jo durant tots aquests 4 anys. És fantàstic. No plegueu mai, perquè això és un camí que va tirant, que va tirant, que va tirant, que mai s'acaba. I ja està. Alguna pregunta? No m'escapa una de nou, que no triscurà, un gris que de nou s'ha dibuixat en el teu record. Tan. Bueno, diem alguna cosa, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu, gent.